Bona tarda a tothom. Benvinguts en aquest acte organitzat pel Col·legi d'Enginyers Industrials de Catalunya i pel Col·legi d'Enginyers Tècnics Industrials de Barcelona i que ha comptat amb el suport d'un conjunt de tots els col·legis d'enginyers i d'enginyers tècnics de Catalunya. Estem avui aquí perquè creiem, almenys jo crec, i suposo que molts de nosaltres també, que no van gens bé les coses. Perquè el paper dels col·legis professionals en general i el dels tècnics en particular s'està qüestionant. Perquè tot i estar nosaltres a favor de la lliure competència, també creiem que cal una regulació necessària per a les professions. Sincerament, creiem que es vol anar cap a una lliure competència molt mal entesa. Però ara vivim una etapa molt àlgida del problema en la que s'han predeterminat unes posicions legislatives en les que jo el que vinc a sostenir és que no s'adapten ni responen ni obeeixen la directiva de serveis ni s'ajusten a la Constitució i, per tant, són normes legals mancades de tot tipus de suport constitucional. La directiva de serveis obligava als estats membres de la Unió Europea a fer-ne la transposició. Aquesta transposició es fa i aleshores, en base d'aquesta transposició, es dicta una llei en la que es modifiquen determinats preceptes del nostre ordenament jurídic per entendre que eren contràries a la directiva de serveis. Primer punt, no hi ha ni un sol article de la directiva de serveis de la Unió Europea que imposi als estats membres, cap ni un, la supressió de la condició d'obligatorietat de la col·legiació, ni s'imposi, diríem negativament, el dret de visat. La llei, estic traduint, regularà les peculiaritats pròpies del règim jurídic dels col·legis professionals. Què ens està dient? Està atribuint al legislador única i exclusivament la possibilitat de regular el règim jurídic, les especificitats d'uns col·legis professionals existents institucionalment garantits en la seva vida i en la seva pervivència. És a dir, els col·legis professionals no depenen del caprici del legislador. Mentre no es modifiqui la Constitució, els poders públics han de garantir l'existència institucional dels col·legis professionals. Això és obligació constitucional. Perquè això és una contradicció. No em poden seguir dient que la directiva impedeix la col·legiació obligatòria quan després ells mateixos s'autoritzen a fer-ho. I amb el visat exactament el mateix. Però no creuen que amb allò que en diuen con la que està cayendo valdria més no tocar res? O sigui, pot fer-ho un particular i no pot fer-ho la corporació de dret públic? Diuen, és que sap què passa? Que, clar, és bo que aquesta qualificació no la faci el propi interessat. Des de quan les corporacions de dret públic és el propi interessat? Si aquest criteri l'apliquem a l'administració, mare de Déu, no poden fer res. Han de plegar, és a dir, han de dimitir tots perquè no poden fer res. Han de plegar. I en canvi diuen, no, és que ja, miri, sap què? Amb el col·legi no, que ho facin unes entitats particulars. Bueno, escoltin, això no té sentit. Això no té sentit, no s'aguanta jurídicament i no guanyem res amb tot això d'aquí. Tant més quan molts col·legis professionals d'ordre tècnic estan treballant activament en tot el que ha de ser, diríem, potenciar el control de qualitat dels visats, fer un esforç, posar-se d'acord amb les pròpies administracions locals per veure com ho poden fer. Hi ha una línia d'actuació que seria bo, que s'estimulés i que entendríem que el govern fins i tot ho estimulés dient, escolta, això tindrà un tractament beneficiat, etc. El que no té sentit és que es vulgui negar allò que el sentit comú no recomana i la Constitució
impedeix. I com ja he dit el que havia de dir, ja plego. Ja està. Quedo a la disposició de vostès per qualsevol pregunta que em vulgui fer. Moltes gràcies.